Hola, què tal? Bon dia. Un altre reportatge ja varen mostrar els cabridets quan tenien 2 dies. Ara ja tenen 5 dies. Ja tenen la cara més espaviladeta. Això és el cabrí mallorquí d'Esplà. Tenim el cabrí mallorquí de la muntanya, salvatge, llavors tenim el cabridet mallorquí d'aquí de Mallorca d'Esplà. Ja vam explicar un poc les seves característiques. Ara en Rafael Marc aguanta les noves adquisicions que mos han sortit aquí. Són ben guapos. Són guapos, Ja vam explicar que tenen les hores llargues, llargues i caigudes cap endavant. Però no és un caigut que comenci de darrere, És un caigut que comença de mitjan puesto, són doblegades. Com si fos un ca de bestiar que les té doblegades a mitjan puesto. Llavors ja vam explicar els mamellons. Els mamellons són... Si aquests ho veu veure aquí. Els mamellons són aquests 2 pengerolls que tenen davall el collet. No se diuen els mamellons. Hi ha cabres que en tenen, hi ha cabres que no tenen. També tenen els ulls clarets, que són molt guapos. Mira quins ulls més guapos, clarets, que mos té. Aquesta és la femelleta. I aquesta altra d'aquí, que també és molt bona al lot, és el masclet. Ara les deixarem amb sa mare perquè estiguin tranquils i a un altre reportatge ja anirem mostrant un poc més. Vos volia explicar que Ecotour Mallorca és la ganaderia que ha posat en marxa aquest projecte de recuperació de la cabra mallorquina d'Esplà. Ecotour Mallorca és una associació sociocultural que el que pretenim és recuperar les nostres coses d'aquí de Mallorca. Aquest és un projecte que ja veurem com urbà. Està molt mal de trobar cabridets o cabres que tinguessin sang mallorquina, però al cap de 5 anys hem aconseguit ja els nostres resultats, que són el que tenim ara aquí davant. Vinga, ja vos mostrarem més cosetes d'aquests 2 minuts, segurament com les va la vida. Vinga, adeu. Entre tots serem capaços de recuperar la nostra cabra. La cabra d'Esplà. La cabra mallorquina domèstica que tenen els nostres predins a casa seva. Aquestes cabres van ajudar els nostres predins a sobreviure en aquell temps en què les coses anaven bastant malament. Els seus aliments, la seva llet i la seva carn van ajudar a sobreviure els nostres predins. Nosaltres ara hem d'ajudar a recuperar aquesta raça. No només per la seva carn i la seva llet. També les volem utilitzar perquè donin serveis a les persones que tinguin problemes. Les persones majors per fer-los companyia, als infants i a totes les persones que vulguin un animal de companyia. Adeu.